Una vessant irregular, o sigui en microrelleu, sí que se'l mantén millor i és més segura que una vessant regular. Per exemple, una pala supergrossa amb un pendent prolongat i una àrea molt àmplia. Fixeu-vos, aquí hi ha el que deia del microrelleu. Aquí hi ha un bunyet on hi ha una part convexa i una part còncava. La part convexa, per naturalesa, el que fa és tensió. Aquesta neu vol quedar-se al terra i aquesta neu l'estira la gravetat. Per tant, aquí, pel terreny, ja hi ha unes forces que intenten separar. I en canvi, quan baixa i hi ha la concavitat, això fa com de contrafort de la neu de sobre. Però què passa? Que molt sovint veiem talls de llaus i diem on és la cicatriu? I resulta que la cicatriu està just a la convexitat, on la neu canvia de pendent.